Ep, com va? Avui contestaré a les preguntes d'aquella foto que vaig penjar a Instagram l'altre dia. Com va? Bé, va haver un subscriptor que me va demanar, aquell que sortirà d'aquí, me va demanar menys si podia ser el darrer. Val? Bueno. Per què vaig començar a YouTube? Bé, pues, això, si heu mirat un poc les entrevistes que jo vaig fer, surt. I jo vaig començar a YouTube perquè un amic i jo, el meu amic, va dir jo vull fer un YouTube de fora vila. Aquest amic ara ja se n'ha anat del canal i ara, pues, el duc jo, del canal. Bé, la meva germana, més ben dit. Com compagino l'escola amb el canal? Pues, bastant bé, perquè trobo que és una escola que no te posen massa deures des de cap vespres. Això sí, sempre és més important l'escola que YouTube. Si m'apareix bé que els vídeos s'ensenyin a l'escola, sí, m'agrada molt que aquests vídeos se mostrin per l'escola, perquè trobo que m'agrada perquè veus que moltes persones miren els meus vídeos i a més que ho ensenyen a l'escola, això. Que quan de dobers guanyen a YouTube? La veritat és que res de res. Vos ho juro que res. No guanyen res. Jo ho faig perquè m'agrada, perquè trobo que enseny coses, però és que no guanyo res. Jo, la veritat, que no he guanyat un cèntim en YouTube. Que si crec que sí m'he venut, pues, aquesta és molt important, perquè no. És a dir, jo de YouTube no cop res, com ja he dit a l'altra pregunta. I si a més ara me deix que m'estic venguent, pues no. No, perquè si guanya alguna cosa, ho guard, a lo millor vos enseny coses noves i amb aquest dobbers ho pac, no m'he venut. Que jo per sortir en el diari, en una revista, jo no cop res d'això, jo no guanyo res. I jo l'únic que guanyo és quan faig propaganda, però res pus. Quin youtuber m'agrada més? Bueno, pues, una bona pregunta i no la sé respondre, perquè jo m'agraden segons quins youtubers i no tinc cap youtuber preferit, però vamos. L'experiència en la Pau, molt xula, vam riure molt, m'ho vaig passar molt bé, molt agut, molt, tant ell com el càmera, mos ho van passar molt bé, van riure molt, va ser increïble. Un saludor. Qui m'ha ensenyat tantes coses de fora vila? Bueno, en principi ha estat el meu pare, el meu predí, llavors jo he anat escoltant gent major que han fet de pagès tota la seva vida i des d'allà vaig començar a aprendre pagesia i me va agradar i bueno, aquí. Què m'he fet en el braç? Això molta gent me demana. Gràcies per preocupar-vos. Vaig caure. Tinc la muñeca rompuda, però jo ho hauré de dur més. Què m'agrada més de fora vila? En general tot, perquè fora vila o t'agrada molt o no t'agrada. Però el que més m'agrada, bona pregunta, anar amb el menut, fer voltes amb el menut, Nesquik o Colacao. Colacao, els seus humitos, sí. Pebrot verd o vermell, depèn del que l'hagis de fer utilitzar, però jo m'agrada més. Estiu o hivern? Bé, m'agrada més hivern si no hi hagués escola. L'estiu m'agrada però és molt calorós i bé, Pepsi o cola? Coca-Cola. Case o Jondere?
Bueno, avui en dia tots els tractors són iguals. El que un posa allò, un posa allò. La veritat que no sé per quin tirar-me. No ho sé. No sé si un Cassi o un John Deere. Deixa'm fer aquesta pregunta. Com que no? En sèrio. De quina marca te té a la teva escola? Vale. Pues John Deere. Quin sabor preferit de granissat m'agrada més? El de motla. El de motla és el que m'agrada. Quin sabor de gelat m'agrada més? Bé, el d'avellana, trossat d'avellana amb xocolata per damunt. Cançó preferida? Bueno, òbviament el Pau de Pons, però si no, pues me decant per Fito i Fitipaldis, La casa por el tejado. Y a empezar la casa por el tejado, a poder dormir. El meu animal preferit és un menut, un ase, en general. Quins fruits m'agraden més? El mango, la fresa, el meló, la cindri, tot m'agraden, les cireres, tot m'agraden. Tropical, el mango és un fruit que m'encanta. Quins 3 llocs m'agradaria viatjar? Amèrica, Albacete, un altre pic, i a Menorca, també perquè m'agrada molt. Si mostraré les motos per restaurar i les restaurades. Bueno, vos puc mostrar les que estan restaurant. Les restaurades n'hi ha una que encara me queda 4 detallets. Sí, ho mostraré. Tens germans? Sí, tinc una germana més gran que jo, que és qui munta tot això. Moltes gràcies. Quant de temps fa que tinc el menut? Pues ara fa un any. Ara fa un any. Amb bicho pelo. I per la càmera, hombre. Que costa mantenir el menut a l'any? Bueno, nosaltres, com que feim la nostra cosecha, ho sembram i feim això, no mos costa quasi res. Però si l'haguessis de mantenir això, 50 euros en el mes. A quina hora me sol que aixecar? Bueno, pues jo me sol que aixecar a les 6 del matí, per aquí. Si sé empaltar, bueno, no en sé molt, sé més o menys per començar, però és qui en sap, i crec que faré un vídeo, serà amb un... Si jugaré a Fortnite, per favor, no me demaneu, perquè no sé jugar, no m'agrada. No jugaré. Si la gent me reconeix per els carrers, sí, me reconeixen. Me reconeixen per Palma, per Manacor, per tots llocs. Saragossa? A Saragossa també, Saragossa. Gràcies. Si tens nòvia, a veure, tinc 12 anys. 12! No tens nòvia, òbviament. No tens nòvia, sóc massa petit. Això també va per tu, mon pare, que tot el dia m'ho demanes. Si sé coses de la mà, sí, qualcunes sé el nom dels peixos, una vaca, un esparrai, una dorada... Sí, sé poquet, però en sé. I anar a pescar, òbviament també hi vaig. Quins estudis vull fer un futur? Enginyer de motors, sempre ho dic a les entrevistes, o torner, és una eina un poc especial. Quan faré una quedada? Vos dic que la intentaré fer. Ja vos diré coses. A Palma, però. Serà a Palma perquè no... Com que no puc guanyar res de YouTube, no puc anar a viatjar en fora, a Catalunya.
Bé, fins aquí totes les respostes. Au i doi! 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 Adeu!